García Gomà, Jorge Tello i Josep Vives. Tres noms i tres veus prodigioses que donen vida a l'espectacle líric Els Tres Barítons. Acompanyats del pianista Francesc Blanco, els tres barítons presentaren ahir el seu repertori davant del públic que va omplir l'església de Sant Felip Neri, a Palma. Sonaren àries com la Traviata, Carmen, Don Giovanni o Rigoletto, entre d'altres. L'espectacle és una producció d'Euroclàssics i teniu l'oportunitat de veure-ho avui a partir de les 8:30 del vespre al Teatre de Pedra.